Quieto és el programa educatiu que té la Fundació per parlar i per explicar-vos temes sobre gestió forestal i els incendis. Vol dir els boscos mediterranis, el foc i tu. La gestió forestal és que tallem els arbres o traiem uns quants arbres del bosc perquè els arbres que s'hi quedin, com que tenen més espai, poden viure millor i es fan més grans. Llavors, si aquests hi ha un incendi forestal, el foc no agafa tanta força. Perquè ara mateix hi ha molts arbres als boscos i el que hem de fer és tallar arbres perquè els pocs arbres que hi hagin puguin viure separats, com aquests d'aquí que estan separats, i a més puguin créixer millor. Ells se preparen molt per a tindre este coneixement. Utilitzen el foc per apagar l'incendi. Cremem el combustible que té al davant i quan arriba el foc s'atura. Un foc és un foc controlat per un humà, no? I un incendi forestal és allò que no està controlat i dany el bosc. Ens han parlat els bombers sobre el que fan al bosc. I fan focs controlats per aturar els incendis grans, quan no poden treure aigua. També pot ser provocat els incendis forestals per la naturalesa, per algun llamp o foc, o també per alguna provocació o algun descuit dels humans. Hem de gestionar els boscos, perquè reduirem així els incendis forestals.